face, 25 in the waist. Yes, when I whine, I boss up the place. Broke up, broke up. On the old human race, no competition, don't complicate this. When it come to cake, oh, I don't even play. No. I shake and I bake, yo, got it with the rake. Go. Boy, yo, my body tell me this a money maker. Wow, I'm a hater, still a waiter, that it been a fan. I'm direct motion, fan di strati, may not been a fan. They say shit is gang, gang. They say shit is gang. They say shit is gang, gang. They say shit is gang. Harte silhouette dat ik binnen ben. Omdat ik motion van die straat die mee naar binnen ben. Deze shit is gang, gang. Deze shit is gang. Deze shit is gang, gang. Deze shit is make it. Pode avisar que a mamãe tá de volta. Que essa caragem eu chamo tu bro. Essa bunda dá trabalho, vai pra cima, vai pra baixo. 220 em cima da. Agora vira e piranha. Agora vira e piranha. Carinyo, va, que no passa res, home. Només havies de fer una reserva per un cap de setmana a Eivissa i l'has fet aquí. Què vols que t'hi digui? M'he equivocat. L'hotel posava que era Santa Eulàlia i en comptes de ser de Riu, és de Ronçana. Sort que he pogut tornar els bitllets d'avió, eh? Ai, quin cap que tens, Tòfol! I jo que venia amb tot l'equip de platja i resulta que no n'hi ha. Tens més profunditat que una piscina de plàstic. Però bé, no va, respirem. Va, que segur, segur que ens ho passarem. I tant, i molt home, i tant. Bé a Santa Eulàlia de Ronçana. Sí. Ai, va, ai, que xulo això, no? Sí, sí. Ai, va, fem-nos la primera selfie aquí a la recepció de l'hotel. Vinga, va, a veure. Ai, espera, és que es veu i no sé... Ah, ara. Així. Vinga, va, Tòfol. Morris! Oh. Ai, no hi ha ningú? No.
Picava. No, pica tu. No, pica tu. No, tu. No, tu. A veure, pica. Un, tres, dos. Va. Vinga, va. Un, dos, tres. Ai, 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 que torpe. Ai. Ai. Torna a picar. Ai, la Pamela. Coño. Posa-te-la bé. Ai, quin susto. Bon dia. Bon dia. Dirant? Sí, tenim una habitació reservada. Una nit. Noms? Tòfol Marco i Virginia Gol. Família Marco Gol. Va. Sí, que sí. Deixi de fer broma. No, no és broma. Tenim una reserva nom de família Marco Gol. De què rius? Ah, no. És que no ho pillo. No ho sé, no ho sé. De res, de res. Ah. Benvinguts, benvingudes i benvingudis a Santa Eulàlia de Ronçana. Oh. Que em permeten els seus documents d'identitat, si us plau? Ai, tant. Ai, un moment, tantes coses. A veure. Vostè, sí. El tinc per aquí? Sí. Aquí. Cristòfol Marco i Virgínia Gol. Sí. Família Marco Gol. Sí. Doncs sí, efectivament, tenen una habitació reservada. Ja. Senyor Marco. Veig que vostè ve en plan playero. Sí, vaya, vaya, aquí no hi ha playa. Doncs no, ni tampoc piscina. Ja. La del poble és tancada des de fa més de 3 mesos. Vaya. Oh. Senyor Marco, però quines xacletes, que xules. I quins bitxons. Aquests sí que en són d'estupendos. No se li deuen estripar mai. Oh, no es pensi, no. Li agraden? Sí. Doncs els calçotets són de la mateixa roba. I ja tenen un forat. El vol veure? No cal, no cal. Ah. No cal. No cal. Mirin, els hi torno els DNIs i aquí tenen la clau de l'habitació. Es diu la Font del Rieral. Ah. Té unes molt bones vistes al barri i l'hem reformat, ja que tenia goteres. Ah. Vaja. Per altra banda, a l'habitació al costat hi tenen una parella de turistes americans que estan de viatge de nuvis per Catalunya i que no surten en tot el dia de l'habitació. Oh. Mare de Déu, quin fart de menjar que es deuen fotre, tu! Ai, sí, m'he callat. Ai, una cosa! Santa Eulàlia de Ronçana sembla un poble molt, però que molt tranquil, no? No. No es pensi. Ah. Santa Eulàlia és un municipi molt actiu, molt dinàmic, amb moltes entitats. Sí. Miren, justament aquesta nit es lliuraran els Premis Tardor, que distingeixen a molta gent. La Marina està morena. Ai, sí, la pentina fa una trena. Sí? No, no, que no vull canviar res, no. No vull canviar, no, no, no vull canviar de companyia de la llum, no. Ai, una altra vegada, Tòfol. Una altra trucada d'aquestes, és que no paren, no paren. Perdoni, què podem fer més a Santa Eulàlia? Aquesta nit, com els deia, s'estan i es lliuraran els Premis Tardor. Sí. Però què poden fer a Santa Eulàlia? Miri, vingui. Aquest timbre l'haurem d'arreglar. Però és que Santa Eulàlia és molt gran, sap? Ah, sí? Sí. No ens l'acabarem, doncs. En un dia, complicat. Miri, poden fer en bicicleta el recorregut fluvial del Tenes, que va des d'aquí, que no em dóna el boli, fins aquí. Ah. A veure si veuen alguna llúdriga, perquè saben que és una llúdriga. Sí, el que es posa aquí, no? Sí, no? També poden fer peu al petit recorregut de Santa Eulàlia, que comença en aquest punt i acaba en aquest punt. Espero que portin les sabates adequades, ha plogut una mica. A més, també poden visitar la capella de Sant Simplici, que queda aquí. Sí. No intenten obrir-la, ni els del poble sabem com es fa. Oh. A més d'això, poden visitar els restaurants on podran degustar el tomàquet, l'avellana i el foie, que són aquest, aquest ha tancat, i aquest. Oh. Què els hi sembla? Ara que parla de foie, s'ha donat compte que és l'única paraula que s'escriu amb 3 vocals i es pronuncia amb les 2 que falten? Ja està, Tòfol, ja està. Ai, doncs, que bé. Dinaran aquí? Sí, dinarem aquí, si els hi va bé. I tant. A les 2 va bé el restaurant Salsetes? Ai, sí. Val. Però aquí tenen el mapa. Agafa'l tu, Tòfol. Sí, com tot. Ai, Tòfol, quantes coses que es poden fer a Santa Eulàlia, no? Sí. Estic segura que quan pengi fotos i vídeos a TikTok i a l'Insta, els meus 800.000 followers...
fliparan mazo. Ai, Tòfol, com m'agradarà Santa Eulàlia. Va, Tòfol, anem. Va, corri, corri, que vas tard. Ai, que ets lent, nen. A l'escenari, Tamara Escrivà, representant d'Astax Consulting. Bona nit, Santa Eulàlia. Les nominacions al Premi Esportiu 2024 són... Christian Daniel Jr., pel debut a la Red Bull MotoGP Rookies Cup, que ha acabat en 11a posició i que ha combinat amb la 4ª participació a l'European Talent Cup del Campionat del Món Júnior, el més important rere els mundials de MotoGP i Superbikes. Club Tenis i Pàdel Can Juli, per l'ascens del primer equip masculí a segona catalana després d'imposar-se a la Lliga i pel subcampionat de la Copa Espanya de Lligues Autonòmiques. Una fita a la que s'afegeix el campionat de la Lliga Catalana Femenina per Comarques de segona divisió. Júlia González, per la 3ª posició individual en la Copa Federació, però sobretot pel seu primer any en la modalitat Shows, amb el Club Patinatge Artístic Tona, on ha aconseguit el subcampionat de Catalunya, el bronze d'Espanya i la 5ª posició a l'Europeu. Doncs el premi és per... Christian Daniel Jr. Buenas tardes a todos. Bueno, buena tarde a todos. No, la veritat és que bueno, és un plaer estar aquí perquè he arribat aquí fa 5 anys i bueno, m'heu rebut tots amb molt amor i des del primer moment m'he sentit com si fos a casa. I la veritat és que tinc molts companys des del primer any que he estat aquí i la veritat és que ha sigut els millors anys de la meva vida perquè, bueno, com ja heu vist, estic arribant a punts on mai he cregut que he pogut arribar i sobretot vull donar totes les gràcies a tots, a tots el poble, perquè la veritat és que no sabia que tots sabien tantes coses meves, no? De córrer i tot, i la veritat és que és un plaer poder ensenyar-vos el que he complit en aquests anys i sobretot la meva família que doncs, ha fet tot això, que he traslladat dels Estats Units fins aquí, que ha sigut molts anys molt treball i de poder estar aquí davant de tots vosaltres i dir que estic en un camí que m'agrada molt i que jo crec que puc aconseguir moltes coses i estar en aquest poble que
és que totes les persones aquí, per mi és, està molt bé. Ah, vale, sí. Puja a l'escenari Anna Montes, regidora de Cultura de Santa Eulàlia de Ronçana. Bona nit. Les nominacions al Premi Cultural són... Laia Canadell, pel premiat treball de recerca de batxillerat sobre els pastorets del Casal Parroquial. Una obra que fa una important tasca de recuperació documental, de recull de testimonis orals i que valoritza el patrimoni cultural. Colla de Gitanes, per una temporada de creixement que situa l'entitat a la ratlla dels 100 dansaires, per l'organització de la primera trobada jove de gitanes del Vallès i per la creació de la nova colla dels 22, que va debutar a la plec de Sant Simplici. Josep Maria Molist, pels premis en concursos de fotografia arreu del planeta que ha obtingut aquest any i que segueixen la línia de l'última dècada. Enguany ja n'ha aconseguit 24 en certàmens catalans, estatals i internacionals. I el premi és per... Gitana Santa Eulàlia. Gràcies, Ronçana Comerç Actiu, Canal 7 i Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana per aquesta festa que organitzeu. A Santa Eulàlia fa més de 140 anys que es ballen gitanes i hi ha hagut parades, però des del 2005 uns quants dansaires vam començar a ballar i encara no hem parat. Som uns 90 balladors que ens trobem per assajar cada setmana, per després per Carnestoltes, per la plec de Sant Simple i amb altres trobades pugueu fer els nostres balls. Aquest reconeixement que ens otorga el premi per les iniciatives que hem anat fent aquest any és gràcies a uns quants joves que tenim a la colla, sobretot a l'Anna, al Francesc, a l'Alba i a la Irina, que han tingut les idees i la implicació per dur-les a terme. La idea de la festa jove va sorgir una nit mentre l'Alba i l'Anna estaven aquí fent temps per assajar. Res, ens vam posar mans a l'obra i vam trucar a les diferents colles dels diferents pobles que tenien colla jove d'aquí del Vallès perquè vinguessin. I ja podem confirmar que aquest any tornarem a tenir trobada de colles joves.
I la colla dels 20 i tots està formada per gent del poble que va ballar gitanes o que no havia ballat mai, però que tenia ganes de ballar, però no durant tot l'any. I res, vam fer l'esforç de posar-nos a assajar una altra hora extra a la setmana perquè tothom pugui ballar. Gràcies. Virgínia, per educació i protocol, el mòbil on va? A la dreta o a l'esquerra del plat? Va, vinga, home, va! Ai, va, Tòfol, fem-nos aquí una selfie, aquí, al restaurant Salsetes, eh? Va, hem de posar cara que tinc molta gana, eh? Fantàstic! Ara la penjo a l'Insta. A veure... Bona tarda, família Marco Gol. I benvinguts al restaurant Salsetes de l'hotel La Fàbrica, que té una estrella Michelin, una cuina de la mama, una forquilla de la sala, un joc de cartes de Can Farell i una pilota de la bimba. Un espai de delit pels cinc sentits dels nostres hostes. Oh, it's wonderful! Mirin, els hi deixo les cartes i poden triar si fer la carta, fer el menú curt o fer el menú llarg. No serà tan llarg com les obres d'un pas de vianants amb semàfor que he vist a la televisió local, que havia de durar 6 setmanes i ha durat 8 mesos. TV local a Santa Eulàlia? Me caigo muerta. Doncs sí, i es repeteixen més que l'all. Però bé, anem pel que ens interessa. Sí. Els proposem plats i menús fets i pensats pel jove cuiner local, el Bernat Iglesias. Oh. Tot això està molt bé. Ai, no sé. Però no tenen una cosa més lleugereta fora de la carta? A mi em vindria de gust menjar polla. Polla? Polla? Sí. Virgínia, busca el mòbil, com es pot dir, també. Sí. Un moment, Tòfol. Mira. Escòrpora, rascassa, sí. Cap roig. Voldria la polla al forn amb un llit de patates i ceba amb mussolina d'aioli de tòfona. Doncs em sap molt greu, però és que no tenim peixateria al poble des de fa més d'un any i tot el que ha arribat avui aquí s'ho han quedat els dels Premis Tardor. Anda! Digui? Que no vull canviar res. No vull canviar ni de companyia de la llum, ni de companyia de telèfon, ni de banc. Ai, miri, senyor, el penjo, eh? Ai, excusa-moi.
Ai, no sé què fer, Tof. Jo tampoc. Si volen, els puc preparar un menú reduït. De primer, els hi proposo l'especialitat de la casa, que són els naps amb suc. Ah. Naps? Naps amb suc? Veig a la carta que són una mica cars, eh? No es pensi. És que són de proximitat. Són boníssims. Van a 400 euros al quilo. Ai, doncs jo vull naps amb suc de primer. I de segon, qui proposa? De segon, els puc proposar civet de senglar fet a baixa temperatura amb una cocció de 24 hores. Tot això acompanyat amb tomàquets de la plana del Rieral i una picadeta d'avellanes amb un acabat d'aroma de brasa. Vigilim el senglar a la baixa temperatura, que no agafi fred, eh? A mi m'agraden molt els bolets, sobretot els rovellons. I si volen un bon rovelló, aquí em tenen a mi. Ai, no. Aquesta frase no anava aquí. Ah. Com els explicava, els senglars també són de quilòmetre zero, fets aquí. Ah. Mira, si no hi ha polla, menjaré ous. Vull una truita. De primer naps i de segon truita. Ah. A la francesa o a l'espanyola? És igual, no penso parlar amb ella. Ara em pillo. Ah, doncs jo de primer faré naps en suc i de segon senglar. Faré un menú rural, eh? Així faré unes fotos per les amigues. I per postres, què farem? Ah, no farem postres, estem a dieta. I per beure, una mica de vi de la terra, va bé? Ah, que en té de la lluna. És que a mi em costa. Ai, ai, una cosa. Abans d'anar a dormir, voldríem que ens posessin un parell de tornavisos a l'habitació. Un pel Tòfol i un altre per moi. Sí. D'acord. Dos tornavisos per la font del Rieral. No voldran pas un platet de cargols, també? Ai, no, no. Amb els tornavisos ja farem, eh? Gràcies. Ai, Tòfol. Com m'està agradant Santa Eulàlia? Puja a l'escenari Berta Trillo, representant d'Agbar. Bona nit. Les nominacions al Premi Social 2024 són... Equips on Codines Trail. Per la participació d'equips santaeulaliens al repte solidari Oncodines Trail, concretat en els representants dels equips Ser Solidària Camina i Ser Solidària Corre, que es van endur la victòria en categoria M. Pla Prevenció Drogodependències de la Vall del Tenes. Per l'impuls del programa No em toquis la pera entre l'alumnat de primer d'ESO de tota la Vall del Tenes. Una proposta que pretén treballar la salut alimentària i mental i prevenir conductes de risc associades i el consum de drogues. Colla de Gegants. Pel conte solidari La màgia d'un somriure gegant. Un llibre que explica la llegenda dels gegants del poble i que recapta fons pel Legado del Pol, una iniciativa per investigar un tipus de leucèmia molt agressiva. I el premi és per... Programa Prevenció de Drogues. Bona nit. Buf.
per molt, perquè des d'aquí dalt no es veu res. Llavors, bueno, en primer lloc, felicitar-vos per el pedazo tinglado que teniu muntat a Santa Eulàlia. Clar, jo no sóc de Santa Eulàlia, jo sempre l'he vist per la tele, en diferido, i hosti, viure aquí des de dintre és molt xulo. Llavors, aquest premi, si veieu, porta moltes fulles, són els premis tardor, una cosa que passa a la tardor és que cauen les fulles, i jo sí que penso que des del Pla de Prevenció de Drogues el que hem de fer és compartir una miqueta aquest premi. Hem de compartir alguna fulla d'aquest premi, va cap a l'equip d'On Codines i per la colla de gegants. Clar, si seguim compartint, hi ha una part també molt potent d'aquest premi, que hem pogut fer el nom Toquis la Pena. Hi hauria una fulla que aniria cap a l'institut, hi hauria una fulla que aniria cap a l'àrea de serveis socials, benestar social d'aquí de l'Ajuntament, perquè de fet el Pla de Prevenció de Drogues penja de serveis socials i aquí les que el van engegar amb molta potència van ser la Montse i l'Helena, o sigui, també hi hauria una part per elles. I clar, ara entrem aquí amb el nom Toquis la Pera, perquè clar, el nom Toquis la Pera és un programa que el fem una miqueta a diferents mans, tampoc us faré una xapa aquí gorda de tema teòric de prevenció de drogues, però és un pla multicomponent en el qual fem 10 sessions, que és una tacada de 10 sessions, que anem un cop per setmana als instituts, i el fem a mitges amb el Pla de Prevenció de Drogues, i hi ha una part que hi ha l'àrea bàsica de salut. Hi ha 4 sessions que fan la referent de benestar emocional, en fa 2 la referent de benestar emocional, en fa 2 la nutricionista i des del Pla de Prevenció de Drogues en fem 6, que parlem d'alcohol, vàper, tabac, begudes energètiques, bullying, pantalles i una miqueta fem així de feina. Llavors sí que us haig de dir que hi ha aquí 2 fulles molt específiques que potser haurien d'estar aquí dalt, que a banda del David Sanitges, que és el que fa el nom Toquis la Pera, haurien d'estar aquí l'Eva Ròdenas i també la Marta Sampera, que som els 3 professionals de territori, quilòmetre 0, que estem fent aquesta història. I clar, hi ha una part potent, jo sóc educador social, també hi ha una persona molt important aquí que ha participat molt en el Pla de Prevenció de Drogues, que serà un dels tècnics, que va ser el Dani Marín, que amb el Dani, quan encara era tècnic de joventut aquí, compartíem molts esmorzars i a vegades ens donava la vena hippie i un dia estàvem filosofant de per què ens hem fet educadors socials i vam acabar dient que en el fons et fas educador social per intentar canviar el món. Sé que sona, m'he fumat una margarita supergrande, saps? Però una de les històries és aquesta. Llavors, quan tu fas la carrera, es parla molt d'una història que es diu cuidar el cuidador, perquè jo tinc una part molt xula de la meva feina, que és tot el tema de prevenció, que vas als instituts, al David, posem la paradeta, els condons, a la festa major, tot això, jajaja, però també hi ha una part que treballem amb les grandeses de les persones, això passa molt al món social, però també treballem amb les baixeses i una miqueta les coses xungues. Llavors, el de cuidar el cuidador una miqueta és que és superimportant. Les persones que treballen al món social, ja sigui professionalment o des de l'associacionisme o qualsevol història, saber que després de la tempesta arribem a port. I aquí, Míriam, hi ha una part d'aquest premi que és teu. I fins aquí. Senyores i senyors, 3-3-4-3, Santa Eulàlia. Puja a l'escenari David Fierres, representant d'Estabanell. Bé, bona nit, Santa Eulàlia. Ha estat molt bé. Vinc fa uns quants anys ja en aquesta gala. La broma està molt bé, però clar, portar-me el meu cunyat aquí, que li acaba de donar un premi, això ja crec que és massa, val? Que me'l trobo cada setmana a casa de sogres, és que vull dir? Que ara m'ho restregarà. Les nominacions al Premi d'Emprenedoria i Empresa 2024 són... Dona Club, per ser un espai de referència per a les dones del poble i per la consolidació del projecte d'emprenedoria de la Txell Cabrera amb la instal·lació del club en un local fixe al Rieral. Mas Sant Pere, per la intensa programació del darrer estiu, amb el segell dels concerts a la fresca i per la creació d'un racó turístic de referència arreu de Catalunya, amb els camps de la banda com a protagonistes.
Panel Design, per l'obertura d'una botiga de roba de creació pròpia i arranjaments a l'eix comercial del Rieral, en contínua evolució que també l'ha portat a crear una nova línia de venda de roba de segona mà que aposta per la sostenibilitat i la proximitat. I el premi és per Panel Design. Goodness. Estoy muy nerviosa. Vale. Me siento verdaderamente honrada y agradecida de recibir este premio por mi espíritu empresarial aquí en Santa Eulalia de Ronzana. Cuando llegué por primera vez a esta hermosa ciudad, nunca podría haber imaginado este momento. Tras 23 años de mi vida en Los Ángeles, en el año 2021, tras encontrar mucho en falta a mi familia, decidí hacer caso a mi corazón y trasladarme aquí con mi familia. Desde el principio me sentí abrazada por esta increíble comunidad. Me recibieron con los brazos abiertos, me ayudaron con paciencia a navegar por las complejidades del español y catalán, y me hicieron sentir como si fuera parte de una grande y cálida familia. Por eso, estoy eternamente agradecida. Este premio no es solo para mí, es un testimonio del espíritu de Santa Eulalia de Ronzana. Esta ciudad me ha inspirado, ha nutrido mi creatividad y me ha dado la confianza para finalmente hacer realidad mi sueño de toda la vida: abrir Vanel Design Studio. Mi estudio es más que un lugar de trabajo. Es un santuario donde pongo mi corazón y mi alma en cada prenda que creo. Es un lugar donde celebro el glamour de Hollywood que siempre he adorado, creando piezas atemporales que hacen que las mujeres se sientan seguras y hermosas. Creo que la belleza tiene el poder de transformar, elevar y inspirar. Y tengo la esperanza de que Vanel Design Studio aporte un toque de brillo, creatividad y glamour a este pueblo, mi hogar. Gracias a todos los que me han apoyado en este viaje. Un agradecimiento muy especial a mi mejor amiga, Monse Torres, que está a mi lado guiándome en cada paso con mis ideas y problemas. Gracias a mis familias, mis amigos, mis clientas y a la maravillosa gente de Santa Eulalia de Ronzana. Este premio es para todos nosotros, desde el fondo de mi corazón. Muchas gracias.
l'escenari, Sònia Padilla, presidenta de Ronsana Comerç Actiu, i Enric Cabot, president de Canal 7. Molt bona nit. Com esteu? Com estan en aquest... Bueno, ja s'ha acabat el sopar. Esperem que hagi anat molt bé. I que estigueu gaudint molt d'aquesta gala, que ens mostra, com ja heu vist, la Santa Eulàlia més turística. També volem saludar a tothom qui ens està veient a través de Canal 7 durant aquests propers dies. És un honor estar avui aquí, en aquest espai que representa no només les nostres entitats i negocis, sinó també una comunitat vibrant i unida que hem construït plegats. En primer lloc, volem agrair a tots els que sou aquí la vostra presència i el compromís que demostreu dia a dia en el desenvolupament del nostre poble. Tornem un any més amb els Premis Tardor per reconèixer les persones i entitats que han destacat durant aquest any 2024. Tots els nominats i nominades us mereixeu tots els premis que estem lliurant aquesta nit. Enhorabona a tots els guanyadors i guanyadores i també molta sort a les categories que encara estan per decidir. Si estem aquí reunits aquesta nit celebrant aquesta gala, és gràcies a tots vosaltres, gràcies a tota la ciutadania de Santa Eulàlia. Ronsana Comerç Actiu i Canal 7 existim gràcies a tots vosaltres, a les persones que creieu en la nostra tasca. Per tant, avui volem agrair a tota aquesta gent que, com vosaltres, creieu en el comerç i en la televisió local. Moltes gràcies. Com diu l'Enric, un comerç de proximitat, professional, accessible i al costat de casa. I una televisió local que ens informa, documenta i explica tot el que passa al nostre voltant. Entre tots, creem una xarxa de suport essencial per al nostre dia a dia. Som éssers socials i necessitem sentir-nos acompanyats, posar cara i veu al nostre entorn. Volem seguir cultivant aquesta cultura de recolzament mutu, treballant colze a colze per fer del nostre poble un lloc encara més acollidor i pròsper. Tampoc volem oblidar-nos de tots aquells que fan possible aquesta nit, a tots els nostres col·laboradors que donen suport perquè aquests Premis Tardor siguin una realitat, a l'ajuda i la predisposició de la gent d'aquí, de la fàbrica i també de la brigada, i al suport que sempre hem comptat de l'Ajuntament. I per descomptat, a la veu, i els magnífics presentadors d'aquesta gala. Un fort aplaudiment. I sobretot volem agrair tota la feina feta pels equips de Canal 7 i Ronsana Comerç Actiu, que han creat l'Hotel Rural La Fàbrica i tot el que envolta aquesta nit única a Santa Eulàlia. Cada petit esforç compta i, com veieu, cada vegada que ens sorgeix un repte, junts podem aconseguir grans coses. Junts formem un molt bon equip. Moltíssimes gràcies a tothom per fer de Santa Eulàlia de Ronsana un lloc pròsper i molt viu. Esperem continuar endavant amb el mateix entusiasme i compromís que ens ha caracteritzat fins ara. Moltes gràcies una vegada més per la vostra atenció i per ser una part molt activa d'aquesta meravellosa comunitat. Junts som més forts. Per molts anys més de Premis Tardor i de Santa Eulàlia de Ronsana. Moltes gràcies. Gràcies.
l'esport que no veas. Ai, hola, què tal? Te veo bien, eh? I què? Ai, quanta feia, no? Segueix metàfol! Que he vist un personatge superimportant de Santa Eulàlia! L'alcalde! Que es diu Paco, que és raro, aquests del món rural no feies, eh? Paco, vull fer una pregunteta, eh? Has menjat polla? No, avui no. Segur? Bona nit. Va, fem un... i benvinguts a la sessió de fitness. Aquí. Esteu allà, família Marcogol, i hauríeu d'estar aquí i aquí. Doncs ja venim, ja venim, ja venim. Necessitarem la Que no vull canviar de gimnàs, que no! Que estic a l'hotel rural fent esport! Que no! Ai, ai, què passa? Ja! Va, vagin pujant. Fora. Perquè, com els deia, necessitaré la col·laboració de tot el públic. Per tant, que s'aixequi tothom, coixos inclosos i coixes incloses. Amunt, gràcies. Molt avispats aquests. El resta no, eh? Però... Arriba! Mama, que no et veig! Tu també, eh? Va! I l'Ester de Can Ferrer, que ni que estigués tota l'estona de peu. Ho tenim? Està tothom a punt? Sí! Fantàstic! Jo sí! Aquesta és l'actitud. Els hi explicaré els passos. Va. Sí? Sí. Preparats? Sí. Preparats. Està molt cansat vostè pel que veig. Jo sé si no hem parat en tot el dia, que si els avellaners de Can Burguès, que si el pas de semàfor, que si el riu. Si jo posant-me els mitjons ja m'ofego, home. I ara fer esport. És el que han contractat. Bueno, doncs va. Va. Explico els passos de ball per tothom. No pare, sigue. Va. No pare. Va, ja paro. No estem a Barcelona. Comencem. Enrosco. Tornem a començar. Enrosco. Endavant. Endarrere. Aquella senyora no m'està fent cas, m'està boicotejant vostè. Senyora. No giri, que és vostè. Activi. Enrosco. Enrosco. Endavant. Endarrere. Passo. Salto i giro. I pico. Repassem? Sí, perquè jo no he pillat res. Val. Repassem, a veure. Sí, silenci perquè em despisteu els de darrere. Vinga. Enrosco. Amb la dreta, eh? Enrosco. Endavant. Endarrere. Passa. Salto i giro. Els dislexis, cap allà. Sí? Ho tenim? Ho tenim, va. Començarem tots mirant cap allà, senyor Tòfol. Cap allà? Sí. Va. Comencem en 3. Vinga. 2. Vinga. 1. Vinga. Som-hi. Tant. Darrere. Passo. Salto i pic. 1. 2. Molt bé, senyor Tòpol. 1, 2, 3, 4. Salto i... Ara farà que em perdi. Molt bé, senyora Gol. Quin estil. Aquelles taules del darrere no ho esteu fent gaire bé, eh? Vinga, taula! Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pico! 1, 2, 3, veig molts descoordinats. Santa Eulàlia és així. 2, 3, pico! També podem fer estilo libre, eh, si volen. Sí. Fantàstic, família. Quina manera de ballar. Poden seure. Ai, Tòfol! Com m'ha fet suar Santa Eulàlia! I a mi.
puja a l'escenari Manel Roca, representant de Canal 7. Bona nit. Els nominats al Premi a l'Entitat de l'any 2024 són... Nous indrets, pel desè aniversari d'un grup que promou la música popular i marinera, i pels nombrosos concerts que de forma voluntària han fet aquest any en residències de gent gran i d'altres equipaments al poble i a la rodalia. Associació de Defensa Forestal L'Alzina, per la ràpida i decisiva actuació en la gestió de l'onada d'incendis provocats que aquest any va afectar Santa Eulàlia. La seva acció va ser clau per sufocar la gran majoria de focs. Teatre Nacional del Tenes, per una prolífica temporada de produccions amb obres com Utopia, El Florido Pensil Nenes o Tot Musical. El TNT, que ha complert 20 anys, també ha col·laborat amb el sopar literari o a la dramatització de la novena Festa del Pagès. I el premi és per Teatre Nacional del Tenes. Dir-vos... Ostres, noi... Perdó. No ho podem evitar, som gent de teatre i ens agrada fer teatre a tots els llocs. Sí, certament ha sigut un any molt intens per part del Teatre Nacional del Tenes. Jo us seré molt breu, simplement dir gràcies. Gràcies a tota la gent que enguany ha col·laborat amb nosaltres, gràcies a la gent que ha fet possible un fantàstic Tot Musical, especialment a Lluís Castilla, ho hem de dir, però també gràcies a la gent que ha fet possible Utopia, El Florido Pensil Nenes, un fantàstic sopar literari o la nostra col·laboració amb la Festa del Pagès. Gràcies absolutament a tots ells, a la feina que han fet tots ells i elles,
I sobretot també gràcies a tota aquella gent que porta més de 20 anys treballant, fent teatre a Santa Eulàlia. Som gent de Santa Eulàlia que fem teatre a Santa Eulàlia i per la gent de Santa Eulàlia i volem continuar fent-ho. I gràcies sobretot a la gent que ens dona suport. Gràcies a tots. Bona nit. Puja a l'escenari Imma Canyades, representant de Ronsana Comerç Actiu. Bona nit. Les nominacions al Premi a la Persona de l'any 2024 són... Anna Vigo, per ser un dels caps visibles del Club Petanca Campinya al llarg dels anys. Vigo és una de les pioneres del barri i que ha estat en primera fila per aconseguir la remodelació del local social. Edu Sola, pel guió de Casa en Flames, un dels èxits cinematogràfics de l'any i el film en català més vist de la darrera dècada. Sola també ha escrit el drama La Virgen Roja o la minissèrie Querer i s'ha estrenat com a director en la també sèrie de televisió Mamen Mayo. Abril Serrano, pel seu fitxatge pel Barça i la convocatòria amb la selecció espanyola sub-17 per a la fase de classificació de l'Europeu. La temporada passada va seguir col·leccionant títols com el campionat de Lliga amb l'Espanyol. I el premi és... Edu Sola. Gràcies, de veritat. Estic intentant desbloquejar el mòbil perquè he pensat que si és el gent se li va la olla i llavors tu. Bueno, llavors, vinga, va, m'he preparat aquí unes paraules. Bueno, m'ha fet molta il·lusió que el Premi Interior fos per al TNT, us ho dic. M'ha fet molt feliç, això. I és un honor. Vale, dit això. Dic... Bueno, ja que hi som, deixeu-me dedicar aquest premi en una triple direcció. En primer lloc, i per qüestions òbvies, m'agradaria dedicar aquest premi als meus pares, a la Seb i al José Antonio, aquí presents. Sou els millors pares que un fill podria desitjar i els millors avis que un net voldria. Sens dubte, l'Emília i el Jan tenen molta sort de tenir-vos i gràcies per tot el que m'heu donat i tot el que em doneu, que us estimo moltíssim de debò. Dit això, potser el més important. En segon lloc, voldria dedicar aquest premi als artesans. Un servidor aborda l'escriptura de guions des de l'artesania. No sóc un artista ni vull ser-ho. Sóc un artesà. Aquesta artesania meva té la particularitat d'estar avasada al públic. Té un caràcter intrínsecament popular, doncs és el poble, la comunitat, qui rep la meva feina. Només des d'aquesta perspectiva és justificable que jo sigui aquí dalt i no el fuster que ha fet una molt bona taula, el ferrer que ha fet una molt bona porta o fins i tot el paleta que ha fet un molt bon mur. Vull dedicar aquest premi doncs, a tots aquells santaulalians i santaulalienques, artesans i artesanes anònimes, que feu del món, el poble i les nostres llars un món més confortable. També als metges, als mestres, als apicultors, als ramaders, que sempre quedeu invisibilitats pel vostre bon fer i no teniu l'oportunitat de pujar aquí. Aquest Premi Tardor és vostre. També en especial del Toni i la Fina del Forn, Sant Antoni, que junts i fent pa em van ensenyar l'artesania com a valor a defensar amb ungles i dents.
I per acabar, i us prometo que ja acabo, voldria dedicar el premi als meus avis, perquè han dit Edu Sola i he pujat, però en realitat sóc aquí pels Guerrero, sempre dic Edu Sola, Guerrero. Els meus avis van venir d'Andalusia i després de passar per les colònies de Sallent van anar a petar a Santa Eulàlia, gairebé per casualitat. Vivien a la Tendeta, allà a la carretera, entrant a mà dreta, i ells són els responsables últims de que jo estigui avui aquí. El meu avi Eduardo no sabia ni llegir ni escriure. Avergonyit per això, ho va dissimular molt bé tota la vida, però era analfabet. Ell, analfabet, i jo em dedico a escriure. D'aquell avi a aquest net, escriptor, ha passat alguna cosa. Ha hagut de passar alguna cosa. I us diré el què. Ho hem fet molt bé. Ho heu fet molt bé. És gràcies a que Santa Eulàlia ha estat terra d'acollida que això és possible. És gràcies al Cep Ronsana, a l'Ies la Vall d'Altenes, però també a l'Esplai, als Bastoners, al Cop, l'Arrencada, als Colors, a Canal 7. El progrés és indubtablement una missió i un èxit col·lectiu. Voldria entendre aquest premi, podria entendre'l, com una venjança per totes aquelles vegades que van enganyar el meu avi per no saber llegir ni escriure. Deixeu-me entendre'l, però, com un agraïment, com una honra. A la merda els que s'aprofiten de l'indefens, a la merda els xenòfobs, a la merda els putos fatxes de merda dels collons. I jo sóc aquí i sóc escriptor, i és gràcies a vosaltres i a tot el que el poble, com a comunitat, hem fet bé durant 3 generacions. Seguim, sisplau, acollint els de fora amb els braços oberts i veurem com, d'aquí uns anys, els nets d'aquests braços escriuran grans històries catalanes. Iaia Rosario, avi Eduardo, s'ha acabat la vergonya. Rebo jo aquest premi en nom vostre i els vostres esforços. Tant de bo fóssiu aquí per agafar-lo. Dit això, només em queda dir que els que esteu aquí presents i els que munteu aquest sarau sou meravellosos, que llarga vida Santa Eulàlia i que llarga vida als santaeulaliencs. Gràcies de veritat. Gràcies, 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 gràcies. Endavant. Bona nit, família. Aquí tenen els 2 tornavisos que m'han demanat. Però què és això? Els 2 tornavisos que m'han demanat. Aquí cadascú sap què fa al llit.
No, dona, no. Nosaltres parlàvem d'un còctel que es diu Tornavís, que es fa amb vodka i suc de taronja. Això ha estat una equivocació. No es preocupin, ara mateix vaig al bar i els hi poso dos tornavisos com Déu mana. Oh, no, no, don't worry, que ja és molt tard i ens anem d'anar a dormir. Ai, Tòfol? Sí, que ara arriba l'hora de la meditació. Disculpi. Ai, Tòfol, va, però primer ens fem una selfie aquí a l'habitació a la Font del Rieral. Hem de fer que tenim molta son, vale? Oh. Ah, vale. Vinga, poso la música, eh? Vinga. Sí, va. Vale. Tanca els ulls. La pau comença amb un somriure. Fes dues respiracions profundes, lentes. Segueix el teu ritme respiratori natural. Ara, visita un indret tranquil. Imagina un espai on et sentis segur i còmode. Un espai que pot ser interior o exterior. Potser un jardí, potser un paisatge, un espai favorit que visitis sovint, un lloc al món que sempre has imaginat visitar o el racó preferit de casa teva. Què olores? Què escoltes? Fixa't en què escoltes. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando va, baila, baila. Sí, digui. Que no vull canviar de companyia, no, d'entitat bancària. Ai, que no, que penjo. Ai, a prendre pel cul la meditació, tu. Va, carinyo, que no passa res. Torna a posar música. Posa la música, va. Sí. Sí, música. Vale. El cor t'omple de compassió. L'espatlla s'allibera de la tensió. La cara, els ulls, el front són com el vent. El teu cos, la ment, l'esperit s'abracen suaument amb tendresa i amor. Ara tot està tranquil. Tan tranquil que gairebé es poden sentir els somnis d'altres persones. Nosaltres que tenim una vida amorosa com un refresc d'aquests de cola, primer normal, després light i ara zero. Tòfol! Com m'està agradant Santa Eulàlia! Puja a l'escenari Francesc Bonet, alcalde de Santa Eulàlia de Ronçana. Hola, bona nit a tothom. Abans de res, voldria felicitar a tots i totes les finalistes i premiades d'aquesta nit.
així com tots aquells, tot i no ser nominats, que dediquen el seu esforç i talent al poble. Moltes gràcies a totes les persones que han organitzat i han fet possible aquesta gran gala de Premis Tardor. Gràcies a Canal 7 per aquest desplegament de mitjans i col·laboradors, per portar-nos a totes les llars aquesta gala. També gràcies als artistes, actors, actrius, grups de ball, presentadors, bueno, presentadores i presentador, que sota la direcció d'en Pere Nadal ens han fet d'aquesta ballada una veritable celebració i molt discretesa. Gràcies als restauradors, restaurant La Bimba, restaurant La Mama, restaurant Can Farell i Bar La Sala, per aquest magnífic sopar i, sobretot, per continuar apostant per productes de proximitat. Un agraïment molt especial, com no, a Ronçana Comerç Actiu per la seva dedicació incansable, que any rere any converteix aquesta gala en un esdeveniment imprescindible per a tots nosaltres. És un honor veure com amb el temps els Premis Tardor s'han consolidat com una plataforma essencial per reconèixer aquells que, amb il·lusió i esforç, enriqueixen la vida cultural, esportiva i social de Santa Eulàlia de Ronçana. Aquesta gala ens recorda que vosaltres, amb les vostres accions, sou els que feu que el poble sigui cada dia millor. Els Premis Tardor són més que una celebració. Són un homenatge als valors de proximitat, compromís, col·laboració que ens defineixen. Per això, des de l'Ajuntament, ens sentim plenament compromesos a donar-hi suport i vetllar per al futur de les entitats i el comerç local, que donen vida i identitat, com no, a Santa Eulàlia de Ronçana. Ara arriba el moment de lliurar el Premi d'Honor. El Premi d'Honor que reconeix la trajectòria d'una persona que amb la seva dedicació i esforç ens aporta un valor afegit. És un reconeixement a molts anys de treball, al servei de la gent, contribuint de manera significativa a crear i preservar la identitat, com no, del nostre poble. Aquest any, el Premi d'Honor recau una persona molt especial per a tots nosaltres, la Carme Martín. Recordo de ben petit quan assistia a les seves classes de dibuix. En aquells temps la fèiem allà a l'escola Ronçana. La Carme ens obria de porta al món de l'art, amb passió que ens ha marcat moltes generacions de santaeulaliencs i santaeulalienques. Durant dècades ha ensenyat dibuix, pintura, còmic, manga, treballar el vidre, fang i moltes més coses, transmetent els valors de la creativitat i l'expressió artística. La Carme, a més, ha estat col·laboradora incansable a totes les causes que s'ha proposat, impulsant el concurs de pintura de Festa Major, amb una implicació i energia al Casal de la Gent Gran de Santa Eulàlia, on ja està actualment molt activa, ha ajudat a promoure l'art, la cultura i sobretot el ball entre els nostres avis i àvies, contribuint a enriquir la cultura i social del poble. És un gran honor i una gran sort tenir algú com la Carme, amb humilitat i generositat, que ha portat gran a l'art a la nostra ciutadania, transmetent els valors de la creativitat i l'expressió artística a través de cada traç, de cada classe i de cada projecte. Per tot això i molt més, aquest Premi d'Honor és per tu, Carme, per la teva passió i generositat, per una vida dedicada a l'art, al poble i a la família. Enhorabona, Carme, i gràcies per ser qui ets i per tot el que ens has donat. Felicitats. Moltes gràcies a tots.
moltes gràcies també al meu pare, que un dia, mirant el diari, va trobar que se li llogava una masia aquí a Santa Eulàlia i vam vindre aquí, se van quedar, vam obrir una peixateria, vam agafar i llavors jo vaig fer el que vaig poder aquí, amb els nens i tot, me vaig casar, he tingut els meus fills, els meus nets, donc gràcies a tothom que m'ha votat. Tinc que dir moltes coses, però és que no me surt. Don gràcies a tots els ajuntaments d'aquí Santa Eulàlia, tots els partits polítics que han sortit, perquè gràcies a ells he pogut fer tot el que he fet. M'han donat suport, m'han donat tots els medis que vaig poder i vaig demanar, me'ls han donat tots. Don moltes gràcies a tots els ajuntaments que he participat en la col·laboració de Comissió de Festes, i a la Roser, a l'Alfredo, a tots, és que estic a tots aquí dintre, o sigui que són tants els noms que tindria que donar gràcies a tothom, doncs els hi dono a tots. I sobretot, moltes gràcies a Canal 7 pel reportatge tan maco que m'han fet, moltes gràcies també a l'Ajuntament i al Comerç Actiu. Moltíssimes gràcies a tothom i bona nit. Això està dedicat a tots els artistes de Santa Eulàlia, que n'hi ha moltíssim, que a vegades han disfrutat amb el que han fet i, escolta, vaig a parlar bé. Què punyetes? I tinc molts alumnes, estic superorgullosa d'ells, m'han portat molt benefici perquè és el sentiment mutu, sabeu, vosaltres? O sigui, si ells me donaven, jo els hi donava, intentava donar-los amb ells. I molts nens, han sortit el que volien, que era fer dibuix, se guanyen la vida fent el mateix, o sigui, que tothom que tingui ganes de fer una cosa, que la faci. I llavors, tot això és el que ells s'emporta. Igual que si vosaltres teniu ganes d'anar a ballar, punyetes, veniu a casar els amics que ballareu molt bé. Vinga, bona nit. Quizás porque mi niñez sigue jugando en tu playa, y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya, y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel siento el sabor amargo del llanto eterno, que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno. Y a fuerza de desventuras, tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Y qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo. Y te acercas y te vas después de besar mi aldea. Jugando con la marea te vas pensando en volver, eres como una mujer perfumadita de brea, que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un
día para mi mal viene a buscarme la parca. Empujada al mar mi barca con un levante otoñal y dejad que el temporal desguace sus alas blancas y a mí enterrarme sin duelo entre la playa y el cielo. Y en la ladera de un monte más alto que el horizonte quiero tener buena vista. Mi cuerpo se hará camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista. Cerca del mar porque yo nací en el Mediterráneo. Nací en el Mediterráneo. Una cosa, estic aquí gràcies al meu marit, també. Perquè m'ha aguantat molt, sempre ha anat a darrere meu, me l'estimo molt, i si em tornés a casar, m'acordaria a casar amb ell. Bon dia, família. Com han dormit? Ai, molt bé! Ai, quina inspiració, eh? La parella de l'habitació al costat. Miau! Miri, vull que els hi digui, quan marxin, que els feliciti tu. I que l'any vinent se'ls hi faci entrega el Premi Tardor a la trajectòria. Com hi van, tu? Però com hi van? Han mancat un gol, aquests dos. Sí. Però nosaltres hem fet un hat-trick, eh? Vinga, va, digui'm un titular. Què els ha semblat, Santa Eulàlia? Per mi, Lamine Yamal és molt millor que Mbappé. És que em peto amb tu. Ai, ja ens pot preparar la factura perquè ja marxem. I tant, mirin, ja la tinc preparada. És aquí. Són 3.500 euros. Com? Culleres. Però, a veure, si només ha estat una nit... Santa Eulàlia. Ah! Tòfol! Que ens cobren 1.000 euros per haver utilitzat la biblioteca de l'hotel? Però... I no hi hem anat, no sabem on és? S'ha de llegir la lletra petita. La biblioteca estava aquí. Estava aquí, senyora meva, a la seva disposició. Si vostès no l'han utilitzat, el problema és seu. Com que el problema és nostre? Ai! Tòfol! 1.000 euros més per haver utilitzat el minibar. I nosaltres no hem begut res. No, no.
S'ha de llegir la lletra petita. El minibar, otra vez, estava aquí, senyora meva, a la seva disposició. Sí. I si vostès no l'han utilitzat, el problema és seu. Oh, i mira, 1.000 euros més per haver utilitzat la sauna. Però si l'hem fet nosaltres ahir allí, sí. La sauna. S'ha de llegir la lletra petita. La sauna estava aquí. Estava aquí, senyora meva, a la seva disposició. Si vostès no l'han utilitzat, el problema és seu. Doncs molt bé. Doncs... 1, 2, 3, 4, 5... Sí, paga-li, paga-li. 4, 5, i aquest és per anar de compres. Però si aquí només hi ha 500 euros. Oh. On estan els 3.000 que falten? Oh. Els 3.000 euros que falten els hi deixem de pagar. Mm. Perquè heu utilitzat el Ferrari Testarossa que tinc a fora aparcat al pàrquing. Però senyor, ni jo, ni cap treballador de l'hotel ha fet servir el seu Ferrari Testarossa. Oh, doncs el Ferrari Testarossa estava allà, eh? A la seva disposició. Sí. Si vostès no l'han utilitzat, és el seu problema, senyora meva. Sí. Que passi un bon dia, tu. Ai, si anem, tofu. No. Esperin, esperin. Era broma. Ah! Que són molt de la conya, Santa Eulàlia, també. Mirin, ah! Aquí els hi torno els seus diners. Ai, sí. I l'associació de Ronçana Comerç Actiu, sí, els regala, sí, l'estada al poble. Ah! Per ser els visitants 10.000, sí, de l'hotel La Fàbrica. Oh, mira, que bé, eh? Un fort aplaudiment, no? Sí, sí, sí. Sí. Oh! Ja que som... Aquí. Ens fem una selfie amb el premi, eh? Mira, ai, espera, aquí. Aquí, va. Mm. Hem de fer cara de guanyadors, vale? Sí. Està molt a prop, això, eh? Ai, Tòful! Quina sort haver conegut aquell poble! Ai, qui és una altra vegada? Sí, digui. Que no, que ja ho he repetit 40.000 vegades. Que no vull canviar res, que no. Miri, no, i ara mateix no puc atendre'l. No, i sap per què? Perquè estic esquartelant el gos! Però què dius? Però quines coses que tens? Anda, que tu, mira que dic que teníem un Ferrari Testarossa aparcat a fora. Ja me gustaría. Què passa? Idea, què passa? Idea. Què passa? Idea. Digues, he tingut una idea. Va. Ara mateix, sí, el que podríem fer és un directe, ah, amb nosaltres tres i els guanyadors dels Premis Tardor. Ah, que és bona! Va, fem-ho, va. Fem-ho. És que som Tomi. Ens anem a buscar, va. Sí, va, anem. Va, corre. Agafa les maletes. Ja els ajudo, sí. ja els ajudo. About me every night.
Vinga, vinga, va. Va. Corre, corre, pugeu, va. Pugeu. Som-hi, som-hi. Ai, és vinga. Que van amb el premi, pesa una mica. Ai, vinga, vinga, aquí, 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 vinga. Vinga. Carmen, molt bé. Aquí. Molt bé, va. Super, super, super. Va. Vinga, senyor Tòfol. Va. Super, ens falta un mes. Vinga. No? Vale. Ja hi som tots. Vinga, vinga. On ens posem? Quin sol directe. Jo és que no tinc el braç tan llarg. Ai. A veure, a veure. Oh! Xato. Vinga, guapi. Ens pots fer en directe? Vinga, treu el mòbil, eh? Vinga, va. Ah, i, no, què diem al directe? Saludem i diem... Visca Premi Tardó! Vale. Sí, vinga, així superoriginals, vale? Vinga, vinga. Va, eh? Visca Premi Tardó! Que guapos! I guapes. Com m'agrada! Santa Eulàlia. De Ronçana. Until we drop, then the good times don't stop.